Avui tenim el gust de presentar a l'Estefania de Mirandés, que treballa en el Buró Internacional del Sistema d'Unitats a París, i amb motiu de que avui, dia 20 de maig, que no m'equivoqui ara, entra en vigor el nou sistema d'unitats, ens ha semblat adient i molt recomanable que l'Estefania ens vingués aquí a fer una explicació al respecte. El mes de novembre el Buró es va proposar fer un estudi del Sistema Internacional d'Unitats, i ara jo no voldria fer d'espoiler, tal com es diu avui en dia, del que ens explicarà l'Estefania. Ens explicarà una miqueta com s'han gestat aquestes unitats i les implicacions que tenen. Aleshores, l'Estefania va estudiar la seva llicenciatura a la Universitat Autònoma de Barcelona, després es va doctorar a Florència, després va estar fent un postdoc amb Sistema Internacional d'Unitats al laboratori Kendall a París, i més tard ja va entrar al Buró Internacional d'Unitats, Sistema Internacional d'Unitats. Li deixo la paraula que ella ens faci una explicació de què és el que entra avui en vigor. Moltes gràcies. Gràcies a tots per venir a escoltar aquesta xerrada, i moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat. És per mi un plaer enorme estar aquí. Doncs avui us presentaré la revisió del Sistema Internacional d'Unitats. Intentaré parlar una miqueta de totes les unitats, aquelles que estan redefinides i aquelles que no, i igual una miqueta més del quilogram, que em sembla probablement una de les més emblemàtiques d'aquesta revisió. Doncs avui, que és el 20 de maig de 2019, és un dia molt especial, molt senyalat pels metròlegs, i podríem dir per als científics de tot el món, perquè avui entra en vigor una revisió que podem dir històrica del Sistema Internacional d'Unitats, ESI, i aquesta revisió ha estat aprovada el novembre 2018, o sigui, una miqueta, fa 6 mesos, però es va decidir d'implementar-la avui per diverses raons. Una, perquè avui és el Dia Internacional de la Meteorologia, és el dia en el que es commemora la signatura de la Convenció del Metre, que és aquella que va instaurar, diguéssim, el Bureau International des Poids et Mesures, que va establir una estructura internacional per agir de manera col·lectiva sobre tot el que fa referència a les unitats. Això va passar el 1875, i cada 20 de maig, doncs, és el Dia Internacional de la Meteorologia, es commemora aquesta Convenció del Metre, i en particular doncs, avui és encara més important, perquè entra en vigor aquesta revisió del Sistema Internacional. I s'ha deixat una mica de temps entre la decisió de modificar la definició de les unitats i la implementació, diguéssim, per deixar temps als metròlegs per ajustar les seves mesures i posar-les en acord, diguéssim, amb les noves definicions. O sigui que avui és un dia, diguéssim, molt, molt important per nosaltres, i en particular, què és el que passa avui? Doncs a partir d'avui, totes les definicions de les unitats de base del Sistema Internacional, i després ho explicaré en detall, estaran definides a partir de constants fonamentals de la natura. És a dir, que en principi, a partir d'avui, tindrem definicions de les nostres unitats que seran estables en l'espai, en el temps, per sempre, diguéssim, si tot va perfectament com hem volgut. I hi ha 4 constants fonamentals que entren avui al Sistema Internacional. Hi ha altres 3 que ja hi eren, però 4 noves, diguéssim, que són les 4 que veiem aquí, que tenen valors que a partir d'avui estan fixes. O sigui, tenim la constant de Planck, tenim la càrrega fonamental de l'electró del protó, tenim la constant de Boltzmann i la constant d'Avogadro, respectivament les 4 que veiem, que a partir d'ara tenen valors fixes, és a dir, que són les nostres referències. Hi ha altres 3 que ja tenien, diguéssim, valors fixes, després les ensenyaré, però aquestes 4, diguéssim, són les noves que entren avui amb aquests valors en vigor. I aquí teniu la fotografia de la Conferència General de Pesos i Mesures, que ha aprovat aquestes definicions el novembre passat. I doncs, a més de ser important per això, també és important el dia d'avui, perquè diem adeu al prototip internacional del quilogram, que veieu aquí en aquesta figura. Doncs aquest objecte, que és un cilindre que està
petitó a l'interior, doncs és un cilindre que ens ha servit fins avui com referència per l'unitat de massa. És a dir, que la massa d'aquest objecte era fins avui, per definició, un quilo. Encara que, diguéssim, s'embrudís una mica, encara que es ratllés, encara que perdés algun àtom perquè, quan el tocàvem, diguéssim, extreia matèria, continuava fent un quilo. I això és així des del 1889, és l'única definició que no s'ha mai tocat fins avui, o sigui que és probablement un dels objectes els més emblemàtics que teníem fins ara, era l'últim artefacte. Les altres unitats havien estat definides a partir d'artefactes en el passat, però després, diguéssim, a poc les definicions havien canviat, després ho veurem, però el prototip internacional és des de l'inici la referència per l'unitat de massa i fins avui l'ha continuat sent. Doncs el prototip el guardem al Bureau International de Poids et Mesures, al BIPM, on jo treballo a Sèvres, pràcticament a París, diguéssim, i el continuarem a guardar, el continuarem a mesurar respecte a les constants fonamentals, ara, o sigui, no el mesurarem. Abans era ell la referència, doncs les altres masses es mesuraven respecte amb ell, ara ell no serà la referència serà la constant de Planck, i doncs mesurarem la massa d'aquest objecte respecte a les constants fonamentals per veure com evoluciona, però no tindrà més el caràcter de referència que tenia fins ara. I doncs, per veure, per introduir el sistema internacional, doncs, recordar el que vol dir mesurar, què fem quan mesurem. Quan mesurem, doncs, comparem dues coses. Comparem una quantitat de valor desconegut amb una referència. La referència, en el meu cas, serà l'unitat, diguéssim, i és això que fem cada vegada que mesurem. I hem de trobar bones referències, bones unitats. Què vol dir una bona referència? Doncs una referència ha de ser perenne, vol dir una cosa que amb una definició que sigui vàlida per sempre possible, o sigui, una definició que no depèn del temps, una definició que sigui accessible, que l'unitat sigui accessible, que qualsevol persona, en principi, pugui tenir accés a aquesta unitat per poder fer mesures respecte a aquesta unitat, que sigui una definició, la definició de l'unitat, que sigui comprensible i, si és possible, invariant en l'espai. La unitat ha de ser la mateixa a Espanya que al Japó, que als Estats Units. I aquestes són característiques que s'han tingut en compte des de sempre, des de que les unitats existeixen, però molt especialment en aquesta revisió. I ho veurem a poc. I, per exemple, doncs, si diguéssim que una longitud fa 1,3 metres, doncs la quantitat que estem mesurant seria la longitud, L. L'1,3 nosaltres diem que és el valor numèric, i el metre és l'unitat, és a dir, que hem comparat la longitud de la nostra variable, del nostre cos, amb el metre, i hem arribat a la conclusió que fa 1,3 metres. Doncs 1,3 és el valor numèric, metre seria l'unitat. Llavors, el sistema internacional actualment té 7 unitats de base. Aquestes unitats que diem de base han estat escollides per raons històriques, s'haurien pogut escollir d'altres, no hi ha una raó física fonamental per la qual són aquelles 7, diguéssim, hi ha raons històriques, i aquestes unitats de base es consideren com independents d'un punt de vista dimensional, i totes les altres unitats poden ser construïdes a partir d'aquestes. Les altres es diuen unitats derivades i es poden expressar com productes de potències de les unitats de base. Cada unitat té un símbol i representa una magnitud. Donc, tenim el metre, que és l'unitat de longitud, el quilogram de massa, el segon, l'unitat de temps, l'ampere de corrent elèctric, el kelvin de temperatura, el mol de quantitat de matèria i la candela d'intensitat lluminosa. I quan definim una unitat, el que fem per definir-la és escollir una quantitat que després fixarem i deixarem fixa i mesurarem les nostres magnituds respecte a aquestes quantitats fixes. Fins ara teníem 7 quantitats fixes i ara en canviem 4. O sigui, continuarem a tenir 7, però seran unes altres 7. Teníem la C, que és la velocitat de la llum, que l'utilitzàvem per definir el metre i continuarà a ser una quantitat fixa ara en el nou sistema internacional. Fins ara la massa estava definida a partir de la massa del prototip internacional del quilogram, que hem dit que feia un quilogram per definició. Això ara canvia, és a dir, que la massa del prototip internacional no farà un quilogram exactament, tindrà una incertesa, i, en canvi, fixem el valor de la constant de Planck,
que tindrà, diguéssim, un valor, té un valor a partir d'avui fixa, sense incertesa. El segon està definit a partir de la freqüència de la transició hiperfina del cesi, i això continua igual. La corrent elèctrica a l'ampere està definit en funció de la permeabilitat magnètica del buit, i això canvia, és a dir, que ara aquesta permeabilitat deixa de ser una constant fixa, sense incertesa, i passa a ser la càrrega fonamental de l'electró, que estarà fixa i que no tindrà incertesa en el nou model. De la mateixa manera, la temperatura, el Kelvin, estava definit fins ara emprenent la temperatura del point triple de l'aigua com quantitat fixa. Això ara canvia i serà la constant de Boltzmann. I la temperatura del point triple esdevé una variable que s'ha de mesurar amb una incertesa, però no podem dir que sigui fixa. De la mateixa manera, el mol, doncs, fins ara era la massa molar del carboni 12, que estava fixa. Ara no, aquesta massa, diguéssim, queda lliure, s'ha de mesurar una incertesa, i la quantitat que estarà fixa és la constant d'Avogadro. I per la candela tenim la constant d'eficacitat lluminosa, que continua sent la mateixa. I doncs el que observem és que ara, les quantitats que queden fixes ara, són totes constants fonamentals de la natura. No totes igual de fonamentals les unes que les altres, algunes més fonamentals, com per exemple la constant de Planck, probablement, la velocitat de la llum, i altres que una miqueta igual menys fonamentals, com la constant d'Avogadro, podríem dir, o la freqüència del cesi, que no és una constant, com, diguéssim, que és una constant específica del cesi. No té el mateix caràcter fonamental que, per exemple, la velocitat de la llum o la constant de Planck, que podem trobar realment en tots els aspectes de la física, però, diguéssim, són totes més o menys, es podrien dir, constants fonamentals o constants de la física. I doncs, revenint al que dèiem abans, si C representa una constant física que, per hipòtesi, diguem, és invariant, nosaltres el que fem és fixar el valor numèric. Assignem un valor numèric a la constant, això ho podem fer, i llavors automàticament la unitat queda definida, perquè justament C és constant. O sigui, aquest, diguéssim, és la procedura que nosaltres utilitzem, és fixar el valor numèric de la constant. Doncs el sistema internacional és l'hereu del sistema mètric decimal, que ha començat a la Revolució Francesa. Doncs, és allà que es va crear al segle XVIII a causa, diguéssim, del poble, que tenia unitats de mesura completament diferents d'un lloc a un altre. El poble va demanar als polítics de l'època d'haver un sistema uniforme de mesures, i doncs va ser Talleyrand a l'època que va reunir l'Assemblea Francesa i va demanar als savis de l'època d'establir un metre, una mesura d'unitat de longitud que fos la mateixa en tota França, i van arribar a la conclusió de que s'havia de lligar la definició del metre a la longitud del meridià terrestre. Doncs va ser un quart del 10 milionèm del meridià terrestre. És l'aventura de Méchain et de l'Ambre per poder mesurar aquest meridià. I quan van mesurar, diguéssim, el meridià i van establir el metre, van crear dos patrons en platí, un que va representar el metre i un altre que va representar el quilogram. El quilogram estava lligat al metre, perquè van establir un decímetre cúbic d'aigua, i el pes, la massa d'aquest decímetre cúbic d'aigua va ser un quilogram, o sigui que van lligar el quilogram al metre, i van establir aquests dos patrons internacionals, francesos a l'època, no internacionals, i els van dipositar en els arxius de la República a París, es poden veure encara, nosaltres els hem vist diverses vegades, i diguéssim, a partir de la Revolució Francesa hi havia aquesta idea de tenir unitats que fossin el més accessibles possibles i no basades en paràmetres, diguéssim, antropomòrfics, no basades en el peu del rei o en una longitud que es pogués trobar únicament a un lloc donat, sinó basades en fenòmens de la natura. A l'època era el diàmetre del meridià. Després ens hem assabentat a poc a poc que el que és realment constant no és l'univers, no és la Terra, sinó justament els àtoms, les constants fonamentals. Hem anat de gran a petit. I a poc a poc aquesta evolució la veurem tot al long de la xerrada. I doncs el sistema mètric, doncs, va néixer a França i a partir del 1840 va ser ja obligatori. I després altres països van veure que el model era interessant i van voler participar també d'aquest sistema mètric, i allà que es va crear justament, es va signar la Convenció del Metre, que és aquest tractat que crea el BIPM internacional. Aquí tenim 17 estats, avui són 56,
I en aquesta convenció del metre van decidir crear un prototip internacional del quilogram i un prototip internacional del metre, copiant els patrons francesos, però els van establir com internacionals. Doncs molt similars, en platí iridier, és una mica diferent la composició, però amb el mateix principi, i són aquests dos que hem guardat al BIPM i que els guardem encara, des de llavors. I llavors, amb el segon dels astrònoms, que després en parlaré, és el que diem el sistema d'unitats mecàniques MKS. I doncs el sistema internacional va néixer més tard, però és l'hereu d'aquest sistema mètric que sempre va evolucionar amb el temps. El sistema internacional actual, com el coneixem, ha tingut bastant d'èxit. Una de les evidències és que tothom l'utilitza. És realment el llenguatge universal de la mesura. Tots els científics, diguéssim, publiquen i escriuen, utilitzen el sistema internacional, pràcticament. Als Estats Units igual no per la vida quotidiana, però sí per la ciència, o sigui que és bastant un èxit del sistema internacional. És un sistema coherent. El que volem dir per coherent és que no té factors de conversió interns. Vol dir que si una equació o un sistema d'equacions, les variables d'entrada les posem en unitats del sistema internacional, sabem segur que les variables de sortida seran també en unitats del sistema internacional. No hem d'aplicar cap factor de conversió estrany com podia passar en altres sistemes. I això és molt, molt, molt pràctic, diguéssim, per als estudiants i és una de les raons que fa que el sistema internacional s'utilitzi tant com s'utilitza. I també una altra de les característiques que l'ha fet molt utilitzat és que ha sabut evolucionar amb el temps. I això ho veurem a la xerrada, és dir que les definicions han canviat, han sabut adaptar-se en funció de les diferents dels avanços que es feien a la ciència. No? I a poc ha sabut passar d'unitats que eren basades en l'home, diguéssim, antropomòrfiques, són objectes que eren propers a l'home, a passar a definicions basades en paràmetres universals i després en constants fonamentals. O sigui que és un sistema que ha estat sempre en contínua evolució. Doncs això són els èxits, però també el sistema internacional, just abans de la revisió, també tenia alguns problemes. I quins són els problemes? Doncs un dels problemes és el quilogram, que com hem dit, des de 1889 estava definit en funció d'un artefacte material. Això vol dir que no era una definició segura, estable en el temps. Sabem que el prototip necessàriament estava canviant de massa. No tenim manera de realment dir quan. Tenim estimacions, però no tenim la seguretat de quina. Però no era una definició que pogués continuar massa encara. Aquest quilogram s'havia de fer alguna cosa. L'amper, en parlaré després, però diguéssim, tenia una definició complicadíssima i a la pràctica els metròlegs elèctrics havien adoptat unes unitats elèctriques que estaven fora del sistema internacional. És a dir, havien desenvolupat un sistema paral·lel perquè justament la definició estricta era molt complicada. Ara després vindré a totes aquestes unitats. El Kelvin, hem dit que estava definit en funció de la temperatura del point triple de l'aigua. Això és una temperatura molt concreta i quan, per exemple, es mesuren temperatures molt elevades, s'ha de fer referència a una temperatura que és molt baixa. I llavors això dificultava molt la precisió de mesures a temperatures elevades. Era molt bo per temperatures que eren ja properes a la referència, llavors era fàcil. Però quan es mesuraven temperatures que eren molt llunyanes, la definició posava una mica problema, perquè estava definit en funció d'una constant particular. Després també en parlarem. I el mol, després també vindrà en més detall, estava definit fins ara en funció del quilogram. Vol dir que per definir el mol s'ha de saber el que és un quilogram. I això als químics no els agradava gaire. O sigui, aquests eren els quatre problemes que des de fa 10-15 anys fa que els científics, els metròlegs, diuen que hem de redefinir el sistema internacional, hem de redefinir aquestes quatre quantitats, aquestes quatre unitats, en funció de definicions que resolguin aquests problemes. I ara anirem veient com això s'ha fet. Doncs, en general, les definicions tenim la definició d'un cantó i el que diem la realització, també diem materialització, em sembla, de l'altre. La definició és què entenem per l'unitat, què vol dir un quilogram, què vol dir un metre, què vol dir un Kelvin. La realització o la materialització és la recepta, com fem en pràctica per obtenir un quilogram, com faig per obtenir un Kelvin. És una mica com faig per la recepta, diguéssim. I tradicionalment, al principi, les definicions i les realitzacions estaven lligades a la mateixa cosa. I l'idea ara,
després ho veurem unitat per unitat, és de separar-les. És a dir, de tenir una definició que no implica necessàriament una particular forma de realitzar una particular recepta. Si això ho sabem fer, això ara mirarem unitat per unitat com ho fem, permetem a les realitzacions d'evolucionar sense necessitat de canviar la definició, que això és una mica el problema que teníem ara. Ara, com les dues estaven lligades, quan les realitzacions evolucionen, hem de canviar també la definició perquè és la mateixa cosa. Si som capaços de separar les dues, podem tenir una mateixa definició per sempre i les realitzacions poden canviar. Per exemple, aquesta idea aplicada al quilogram. Doncs, fins ara, la massa del prototip internacional del quilogram era la definició del quilogram, però al mateix temps és la realització, perquè era l'única manera que teníem per materialitzar un quilogram, és anar a cebre i sortir el cilindre i allò era un quilogram. Les dues estaven lligades. I això és justament ha estat el límit d'aquesta definició fins ara. La idea ara és separar-les. I com ho fem això? Doncs, en lloc de definir en funció d'un artefacte material, definim en funció de la constant de Planck. És a dir, donem un valor a la constant de Planck. La constant de Planck té unitats quilogram metre quadrat segons la menys 1. Vol dir que si donem un valor numèric fixat a la constant de Planck, estem definint aquesta unitat. Estem definint l'unitat quilogram metre quadrat i segon a la menys 1. Si el metre i el segon els hem definit d'una altra manera, que en aquest cas ho hem fet amb la velocitat de la llum i la freqüència del cesi, automàticament definim el quilogram. Però aquesta definició, que és molt abstracta, l'avantatge enorme és que no ens imposa una materialització concreta, una realització concreta. Hi ha no dona una recepta. La definició no implica ella mateixa una manera de realitzar el quilogram i d'obtenir un quilogram. Vol dir que podem utilitzar qualsevol equació de la física que contingui la constant de Planck i, evidentment, el metre i la segona definits a partir de les altres constants per tenir un quilogram a la mà. Però la definició ella mateixa no conté la materialització o la realització. I això està molt bé, perquè ens permet, diguéssim, guardar aquesta definició per sempre o almenys per molt de temps, i podem trobar realitzacions diferents, amb mètodes diferents. Parlaré avui de la balança de Kiba, de la balança de Watt, de potència, i del mètode Avogadro. Són dos mètodes que hem trobat per realitzar un quilogram avui, però poden venir-ne d'altres. És a dir, que la definició no imposa una realització concreta. Llavors, avui, per exemple, el prototip internacional és una realització, però en podem fer d'altres, sempre i quan respectem les equacions de la física i ens lliguem a la constant de Planck. O sigui, hem de poder mesurar el quocient entre la constant de Planck i la massa. Això seria, diguéssim, la idea que hi ha darrere aquesta redefinició. De la mateixa manera, ara vinc a l'ampere. Fins ara, la definició de l'ampere era una de les definicions les més complicades, diguéssim, del sistema internacional, perquè deia que era una quantitat de corrent constant que s'ha de mantenir en dos conductors paral·lels rectilinis de longitud infinita. I això, simplement de longitud infinita, no es pot fer, de secció circular negligible, situats en el buit a una distància d'un metre l'un de l'altre. I quan posem aquests dos conductors, la força entre els dos és de 10 a la menys 7 newtons per metre de longitud i amb això definim l'ampere, perquè el corrent que circula és el corrent d'un ampere, quan aquesta situació es produeix. Això era molt, molt, molt difícil, diguéssim, de posar en pràctica. És una definició que recorda una mica el bobinatge de les bobines, la idea d'una longitud infinita, una secció circular negligible, però a la pràctica demanar als metròlegs de realitzar aquesta definició com així és molt difícil. A la pràctica la gent no ho feia. I veiem encara un cas on la definició imposava una certa recepta. No, és molt difícil fer l'ampere d'una manera diferent a aquella que la definició proposa. No es pot, perquè estan lligades les dues. La idea ara és de separar les dues, canviar la definició. Doncs ara la definició de l'ampere es farà simplement en donant un valor fixe a la càrrega fonamental de l'electró o del protó. En donant un valor fixe, hem definit l'ampere com un nombre sencer de càrregues fonamentals per unitat de temps, però amb aquesta nova definició no estem imposant cap realització concreta. Vol dir que qualsevol equació de la física que respecti aquesta llei servirà per realitzar l'ampere, diguéssim.
I això és diguéssim, és la força d'aquesta revisió, és que deixa oberta completament la realització. I en particular, com ho fan avui, però podríem trobar d'altres maneres, els metròlegs elèctrics utilitzen els efectes quàntics, en particular l'efecte Josephson i l'efecte Hall quàntic. U, tenim la constant de Josephson que fa participar la càrrega, que ara està fixa, i la constant de Planck, que també està fixa, i la resistència Hall, que és una constant que fa també participar la constant de Planck i la càrrega fonamental. Amb aquestes dues constants, que ara estan fixes, perquè totes les constants de l'anterior estan fixes, els metròlegs elèctrics són capaços de mesurar tensions que siguin proporcionals a aquesta constant de Josephson, la primera, i resistències que també siguin proporcionals a la resistència Hall, que és la segona. És a dir, han trobat una manera d'utilitzar la definició per realitzar l'unitat, però es podria fer també per comptatge d'electrons, per exemple. Podríem comptar, si fóssim capaços de fer-ho, els electrons un darrere l'altre i seria una altra manera de mesurar la intensitat. És a dir, no imposem una única manera. Això és com ho fan avui, es podria fer d'una altra manera. I aquesta és la força de que si del futur hi ha d'altres tècniques que apareixen, podem tenir la mateixa definició, però amb realitzacions cada cop més precises. No? És la idea. De la mateixa manera, amb l'Ampère, per exemple, amb el Kelvin, perdó, fins ara la definició deia doncs, que per saber el que era un Kelvin, ens deien que la temperatura del pont triple de l'aigua era 273,16 Kelvins. Això imposa una recepta clara per la realització. És a dir, per poder obtenir un Kelvin, necessàriament teníem que utilitzar aquest pont triple amb l'aigua en una substància específica, en una composició isotòpica particular, llavors podíem tenir accés al Kelvin. I això posava problemes perquè justament a temperatures molt llunyanes d'aquesta, cada cop s'havia de fer referència a una temperatura bastant freda i doncs, les mesures perdien incertesa. Ara, la idea és separar la definició de la realització i es fixarà la constant de Boltzmann. La constant de Boltzmann ens dona la relació entre l'energia que posseixen les molècules i la temperatura, però fixant aquest valor numèric de la constant de Boltzmann no ens diu com fer per realitzar el Kelvin. És a dir, podem utilitzar encara totes les equacions de la física que respectin aquesta llei i les altres, totes les constants que estan fixes, totes s'han de respectar, però, diguéssim, està obert. Una possibilitat és, doncs, el pont triple de l'aigua, si som capaços de lligar-la a la constant de Boltzmann, però no estem obligats, diguéssim. Hi ha moltes maneres avui de realitzar el Kelvin, després en parlaré. Però aquesta és la idea, és de separar les dues. I en què respecta al mol, fins ara, el problema del mol era una miqueta diferent, però s'assembla, és que la definició estava lligada a la del quilogram. Fins ara, un mol era un nombre d'Avogadro de partícules, però en particular era el nombre d'àtoms continguts en 12 grams de carboni 12. Això vol dir que per poder saber quants àtoms hi ha en 12 grams, haig de saber el que és el gram, haig de ser capaç de pesar. Vol dir que el mol depenia del quilogram. I això als químics no els semblava gaire bé, volien un mol que fos independent i també per la mateixa raó que pogués donar lloc a realitzacions diferents, perquè aquí la definició ens imposa una certa realització. Ara, doncs, aquest nombre d'Avogadro que abans sabia, diguéssim, per saber quantes partícules hi havia, necessitàvem tenir 12 grams, ara la nova definició del mol canvia i el que fa és donar un nombre exacte a aquest nombre d'Avogadro i no el lliga en res al quilogram. Doncs el mol està bé independent del quilogram. Queda més clar, diguéssim, que la química és comptatge, més que pesada, perquè no pesen els químics, diguéssim, com mètode pràctic, perquè no es poden comptar les partícules, però la natura de les reaccions químiques és una natura, diguéssim, d'un mol amb un mol o una partícula amb una partícula fan una reacció. Doncs ells prefereixen que aquesta natura de comptatge de la química estigui manifesta en la definició. I doncs després, el pesar, per exemple, és una possible realització. O sigui, la mesura de massa esdevé una tècnica possible per realitzar el mol si som capaços, diguéssim, de lligar-la a la definició, però no és la sola, l'única. A priori podríem comptar, si sabéssim comptar, podríem comptar i realitzar el mol per comptatge. És a dir, que la definició i la realització estan separades
I si trobem nous mètodes per realitzar, podem utilitzar-los sense canviar de definició. O sigui, aquesta és la idea darrere les constants fonamentals, és d'escollir constants que estan per tot arreu a la física i que ens permeten utilitzar totes les equacions de la física, com nosaltres volem, per materialitzar les nostres unitats. Doncs, si, per exemple, resumim una mica el que he provat a dir, fins ara teníem definicions d'unitats que eren una mica antropomòrfiques, basades en l'home, com el quilogram, que és un objecte que podem tenir a la mà, o el pont triple de l'aigua, que són aquestes cèl·lules que podem tenir també a la mà. I amb aquests objectes materials de la vida quotidiana mesuràvem les constants fonamentals de la natura, no? La constant de Planck, Boltzmann i altres. I ara tenim tanta confiança en la nostra mesura de les constants que canviem. És a dir, que utilitzem les constants per definir les unitats. I llavors, amb aquestes definicions, mesurarem la massa del prototip internacional o la temperatura del pont triple de l'aigua. És a dir, les coses, és com si tinguéssim més confiança en les equacions de la física i en les constants fonamentals que en els objectes de la nostra vida quotidiana. Fins ara teníem més confiança en els objectes i els utilitzàvem com referència per mesurar les constants. I ara hem arribat a un punt on tenim tanta confiança en les constants i en les equacions de la física que hi ha darrere, que les utilitzem com referència i les utilitzem per mesurar objectes de la vida quotidiana que tenim menys confiança, diguéssim. Aquesta és la idea de com el sistema internacional ha evolucionat. Doncs he parlat fins ara de les unitats que redefinim, hi ha d'altres que no redefinim, que queden igual, que reformulem una mica, però diguéssim el concepte de base és el mateix. Hi ha tres, doncs una és la candela. Donc, la candela és una unitat que és una mica diferent al sistema internacional. És bastant, molta controvèrsia amb la candela, moltes persones pensen que no hauria de ser-hi, però és una unitat que està lligada a la percepció humana de la radiació lluminosa i doncs depèn, evidentment, d'una persona a l'altra, depèn aussi de la longitud d'ona de la radiació i doncs té un valor màxim. És sobretot l'idea de ser molt utilitzada pels fotometristes per escollir, per exemple, quina longitud d'ona donem, per exemple, als semàfors perquè estiguin ben vistos, perquè el ciutadà els vegi bé. O sigui que és una de les unitats, l'única que és una unitat, diguem, fisiològica, que depèn molt de la percepció humana. I la definició ha estat lleugerament reformulada, però no canviada, o sigui, és la mateixa definició. Abans es deia que la candela és la intensitat lluminosa d'una font, d'una llum que emet radiació, o sigui, es definia la candela. Ara, essencialment, es defineix la constant de la qual la candela depèn. Amb la mateixa idea que diem la velocitat de la llum val tant, la constant de Planck val tant, doncs diem l'eficacitat lluminosa, que és aquesta constant de la definició depèn, val tant. Donem una definició de la constant més que una definició de l'unitat de base ella mateixa. El concepte darrere és el mateix, però és la forma de presentar-la que canvia una mica. I doncs el 16 de maig, doncs fa dos dies, hem celebrat el Dia Internacional de la Llum. Com unitats no redefinides, també tenim el segon. El segon, la definició és la mateixa, hem canviat la formulació. I si fem una mica l'història del segon, doncs el segon inicialment va estar definit com una certa fracció del dia solar mitjà. Però el problema d'aquesta definició, evidentment, és que la rotació de la Terra presentava irregularitats. Llavors, el segon canviava, perquè depenia d'aquest dia solar, que no era constant. I doncs els astrònoms es van donar compte ràpidament que no era la millor definició possible. I després, el 1960... van canviar i encara els astrònoms van decidir que seria una certa fracció de l'any tròpic 1900. És a dir, per pal·liar el fet que el dia canviava, van escollir un any particular i van escollir una fracció particular d'un any particular. Ja a l'època se sabia que aquesta definició no era perfecta perquè feia referència a un any que havia ja passat, que no era accessible a mesures, que no era accessible als mateixos astrònoms, o sigui que era una definició una miqueta, igual una mica millor que l'anterior, però no era bona. I ja a l'època es veia que l'astronomia no seria la referència per al temps i que s'hauria d'anar, diguéssim, als àtoms, les freqüències atòmiques, les transicions atòmiques es començaven a saber fer bé. I doncs aquesta va ser l'última definició que els astrònoms van poder tenir del segon, i després ja, el 1967, el segon es va definir com la durada d'un cert nombre
de radiacions, de transicions, entre els dos nivells i perfins de l'estat fonamental del cesi. Encara veiem com passem una mica com amb el metre, que hem passat de definir el metre en funció del meridià terrestre i ara es defineix en funció de la velocitat de la llum. També el segon ha fet una trajectòria similar, és a dir, que al principi es definia en funció de l'any tròpic o del dia solar, de paràmetres, diguéssim, de la Terra macroscòpics, constants, una mica constants, perquè continua a ser la natura, però, diguéssim, macroscòpics, i a poc ens hem donat compte que el que és realment més constant i sobretot més fàcil de mesurar són les coses petites, els àtoms, les constants fonamentals. I doncs el segon ara es defineix com la durada d'un cert nombre de períodes de radiació. Veiem la transició del cesi, els diferents nivells i per fins a baix del cesi. Doncs aquesta és la definició actual, és la durada d'un cert nombre de transicions, de períodes de radiació. I veiem els rellotges òptics, la imatge al costat, que s'utilitzen avui, les fontanes d'àtoms freds, i que permeten de mesurar això amb exactituds, amb incerteses molt, molt, molt petites. I la nova, diguéssim, la nova definició del segon, que no és una nova definició, és una nova formulació, perquè és la mateixa definició, es dona el valor de la constant que hi ha darrere d'aquesta definició. És a dir, es diu la freqüència de transició hiperfina del cesi val tant, val aquests hertz. És a dir, es dona prioritat a definir la constant més que a definir l'unitat ella mateixa. Aquest és el principi darrere de tota aquesta revisió. El segon és una unitat que ha estat redefinida l'última vegada, en 1967, i es parla ara d'una redefinició possible d'aquí 10 anys, diguéssim, amb el mateix principi darrere, però es canviaria l'àtom. Ara tenim un àtom de cesi, aquesta és una transició microones, hi ha de transicions òptiques que es mesuren molt millor que aquestes, doncs es podrien tenir incerteses dos ordres, doncs a 10 a la menys 18 probablement, i és el que es pretén fer, és canviar l'àtom, però diguéssim, la idea de que se sigui un àtom i una transició atòmica serà la mateixa. Canviarà l'àtom, canviarà el tipus de transició, probablement d'aquí 10 anys es parla, però diguéssim, el concepte serà el mateix. El segon no té encara una constant realment fonamental. Es defineix a partir d'una constant específica, d'un àtom específic. És una mica diferent que el que fa d'altres unitats que han aconseguit ser definides realment a partir d'una constant fonamental. Aquí sempre s'ha d'acabar, si la definició diu el cesi, s'ha d'acabar fent una fontana d'àtoms amb cesi. Si la definició digués l'estronci, seríem l'estronci. És a dir, encara estem limitats a venir a una... És a dir, que la definició no ha estat completament deslligada de la materialització, perquè la definició conté un àtom específic. O sigui, no és encara tan bonica, diguéssim, com altres, però és difícil. Es parlava de la constant de Rydberg, per exemple, per canviar això, però no es mesura amb una incertesa suficientment baixa per poder fer el canvi. O sigui que per ara es quedarà amb un àtom. Probablement d'aquí 10 anys canviarà l'àtom, però al mateix principi, diguéssim. I el metre. Doncs el metre, després de ser, a l'inici era evidentment la barra en platí que la convenció de metre, la convenció del metre va crear i va guardar el BIPM, però després, el 1960, ja es va, amb les mesures de Michelson, que va venir al BIPM i va mesurar aquest metre material en funció amb mesures interferomètriques, es va canviar la definició, ens van assabentar que realment era molt més constant la longitud d'ona d'una radiació que no un objecte material, i ja doncs el 1960 es va canviar la definició i es va definir el metre com la longitud d'un cert nombre de longituds d'ona d'una radiació corresponent a la transició entre dos nivells de l'àtom de cripto. Després, el 1960, també arribava el làser, i el làser va ser una revolució per l'òptica i per la metrologia en general, i doncs va ser la 17a Conferència General de Pesos i Mesures, que va encara canviar la definició i doncs va definir el metre com la longitud del trajecte recorregut per la llum en el buit durant un cert temps. I aquesta és la definició que tenim avui. La reformulem d'una altra manera, però és la mateixa, i la reformulació de 2019 a partir d'avui, és a dir, el metre es defineix emprenent el valor numèric fixat de la velocitat de la llum en el buit com aquest valor. És a dir, es defineix el paràmetre C, el paràmetre velocitat de la llum,
com el centre de la definició, que abans es definia més l'unitat com el centre de la definició. Ara és el valor de la constant, encara per donar importància a aquestes constants, doncs es dona el valor exacte, el valor numèric exacte de la constant que hi ha darrere la definició. Però, diguéssim, el concepte no ha canviat. Doncs l'idea és definir les unitats a partir de constants fonamentals, perquè és una manera d'escollir les regles de la mesura, de la nostra mesura, en funció de les regles de la pròpia naturalesa, de la pròpia natura, no? I facilitem això un accés universal al sistema internacional, és a dir, que si utilitzem constants fonamentals, a priori qualsevol científic, qualsevol punt del món pot materialitzar aquestes unitats sense necessitat de venir, per exemple, al BIPM a comparar-se amb el nostre cilindre. Més fonamentals i més universals són les constants, més facilitem aquesta universalitat d'accés al sistema internacional i a tous les temps, à tous les peuples. Això, aquest era el lema que tenien els savis de la Revolució Francesa que van proposar el sistema mètric. Volien ja, a aquella època, adreçar-se a tots els temps i a tots els pobles, no? I doncs aquesta és la idea que hi ha darrere aquesta revisió del sistema internacional. I, evidentment, una altra de les característiques és que es permet una millor precisió de les mesures sense canviar la definició, perquè hem separat la definició de la materialització. O sigui que podem conservar les mateixes definicions durant molt de temps, tot en deixant que les realitzacions canvin en funció dels avenços de la ciència. I el que fa referència als aspectes institucionals, no? com es prenen aquestes decisions, qui decideix, qui hi ha darrere tot això. Doncs tot, evidentment, comença amb la Convenció del Metre, firmada el 1875 a París. A l'època hi havia 17 estats que van firmar-la, Espanya hi era, i a l'època van decidir crear una autoritat mundial de la metrologia, que pogués decidir sobre tots els aspectes de les unitats. És el que van fer. Avui tenim més o menys 60 membres que firmen la convenció i 40-42 que estan associats. Doncs tenen, diguéssim, no poden votar, són els estats amb un nivell de desenvolupament més feble, que no tenen encara la mateixa estructura meteorològica que els 60 que sí que firmen, però participen, estan informats de tot, donen el seu punt de vista, encara que no poden, diguéssim, votar. Doncs tenim en total ja és pràcticament el món sencer. Doncs a l'època la Convenció del Metre va crear tres estructures que es veuen aquí. Doncs la més coneguda probablement és la Conferència General de Pesos i Mesures, que es reuneix cada 4 anys, típicament a París, i venen els delegats dels estats membres, i és aquesta conferència on es voten totes les decisions, tots els canvis del sistema internacional. S'han de votar per unanimitat pràcticament a la conferència general. Funciona molt per consens. Si un estat s'hi oposa, no es vota. O sigui que normalment hi ha moltes negociacions abans d'arribar a la conferència general, perquè s'ha d'adoptar realment per unanimitat. I és aquesta que s'ha reunit el novembre passat i que ha aprovat la redefinició del sistema internacional. I aquesta conferència es basa en el treball d'un petit comitè, que és el Comitè Internacional de Pesos i Mesures, que està composat per 18 persones que estan escollides per la conferència general i són, diguéssim, és el comitè que realment fa el treball, que realment prepara totes les resolucions, que realment fa tot i que presenta la conferència general el que s'ha de firmar quan ja realment hi ha un consens internacional establert per darrere, diguéssim, és el que treballa. Doncs aquestes 8 persones són de nacionalitat diferent, totes, no representen el país, es representen a elles mateixes, són persones, diguéssim, expertes en diferents coses, però no representen el país, diguéssim, la representació del país està al nivell de la conferència general. I aquestes persones són les que controlen el BIPM, el Bureau International des Poids et Mesures, qui va ser creat a l'època per guardar els prototips internacionals del quilogram i del metre, i en el qual, diguéssim, totes les activitats metrològiques de calibració hi tenen lloc. Aquest comitè internacional són només 18 persones, no són moltes, llavors utilitza comitès consultius,
que ha creat en diferents àrees. Hi ha un comitè consultiu, per exemple, per la massa, un comitè consultiu per la química, un comitè consultiu per la longitud. I aquests comitès consultius, diguéssim, són els especialistes de cadascuna de les unitats i estan formats per les persones destacades dels Instituts Nacionals de Meteorologia, que normalment una per país, dels països més desenvolupats. Aquests comitès poden tenir 100 persones, més o menys, que són especialistes de cada àrea, diguéssim, de la ciència, de la meteorologia, i que doncs proposen coses. D'aquestes coses van al Comitè Internacional, que les avalua i, si les estima que són pertinents, les proposa a la Conferència General cada 4 anys. És un procés lent, però que funciona per consens i funciona molt bé. És a dir, que no ens hem trobat mai amb una decisió que hagi estat presa per la Conferència General i que després no hagi estat acceptada o la gent, diguéssim, no l'aplica. Això no passa mai, perquè totes les decisions s'han treballat en molts i molts anys, s'ha consultat molta gent. Doncs quan es fan, diguéssim, normalment són coses sòlides i no hi ha marxa enrere. O sigui que és un sistema de govern mundial de la meteorologia que funciona molt bé. I ara, per venir al quilogram, l'últim artefacte, doncs aquí tenim una fotografia real del prototip internacional amb K i els 6 testimonis, diguem, Témoin, és a dir, que hi ha altres 6 cilindres, són cilindres de 39 mil·límetres d'alçada i de diàmetre, són tots iguals, han estat fabricats a la mateixa època i s'utilitzen per comparar-los amb el prototip internacional. Aquestes comparacions es fan no gaire, per intentar no pertorbar la massa del prototip, però serveixen per verificar una mica què passa amb la massa d'aquest prototip internacional. En tenim 6, estan guardats al BPM, estan guardats amb 3 claus, i per realment poder tenir accés a aquest prototip nosaltres mateixos no ho podem fer sols. O sigui, hem de demanar l'autorització. Hi ha una clau que la té el nostre director, una clau que la té el president del CIPM i una altra clau que la té el president dels arxius a França. O sigui que cada cop que s'ha d'utilitzar aquest prototip és una grossa, diguéssim, tasca diplomàtica. I us ensenyo les comparacions que hem fet, o sigui, no gaires, des de l'inici de la creació d'aquests cilindres, el 1889, doncs hem fet 3, bueno, si no tenim en compte la comparació inicial de la fabricació, 3 altres comparacions, doncs el 1946, 91 i 2014, i aquest gràfic el que ens ensenya són les diferències de massa entre el prototip internacional, que és la referència, que està al 0, diguéssim, el 0 és la referència, és el prototip internacional, i comparem la massa de cadascú dels altres 6 cilindres que són els testimonis, diguéssim, Témoin, per veure com canvien respecte al nostre prototip internacional, que és la referència. I és una manera d'estimar quan canvia el prototip ell mateix, perquè probablement són cilindres que han estat fets a la mateixa època, tallats per les mateixes persones, probablement tenen la mateixa variació de massa. Oficialment la variació de massa és 0, oficialment el prototip serà sempre un quilogram, ha estat un quilogram durant aquest període, però aquestes mesures serveixen una mica per controlar quin tipus de variació esperem. Llavors, totes les còpies estan fetes del mateix material, platí iridi. Aquesta línia, diguéssim, és una mica la mitjana de la variació de les còpies amb el temps, o sigui que podem dir que aquesta hauria de ser la variació probable del prototip ell mateix, encara que, d'un punt de vista oficial, evidentment no varia, diem sempre un quilogram, però doncs, podem dir que més o menys ha perdut 35 micrograms en tot aquest període, des de 1889, que no és gaire, és un gra de sorra, és molt petit, no s'ha sentit aquesta pèrdua de massa a la pràctica en cap mesura, diguéssim, de cap laboratori, però continua a ser, diguéssim, una cosa que no es podia acceptar. I hi ha moltes persones que ens han fet sempre remarcar que tots aquests prototips estan fets de la mateixa substància, platí iridi, doncs podrien estar canviant tots junts. Podria haver una deriva col·lectiva, o igual estan guanyant massa tots, o estan perdent massa tots, perquè és la mateixa, diguéssim, la mateixa matèria. Llavors, podria ser que, diguéssim, aquests 35 micrograms, que són la diferència entre el prototip i les còpies, en realitat el prototip estigués variant de molt més, perquè si totes les còpies i el prototip canvien junts, nosaltres, quan els pesem, el que fem és comparar una amb l'altra. No podem veure variacions col·lectives. O sigui que hi ha molta gent que deia, no, amb aquests 35 micrograms podrien ser molt més. I és veritat, podria ser.
però aquesta, diguéssim, és l'estimació que nosaltres fins ara donàvem. Doncs per canviar aquesta definició s'ha decidit de fixar la constant de Planck, perquè dins la constant de Planck, diguéssim, hi havia l'unitat quilograma a dintre, i sobretot aquesta decisió de fixar la constant de Planck s'ha fet molt per als metròlegs elèctrics, perquè els metròlegs elèctrics mesuraven ja les unitats elèctriques en funció de la constant de Planck i la funció de la càrrega fonamental. O sigui que ha estat sobretot, diguéssim, la massa, els metròlegs de massa s'han una mica sacrificat per als metròlegs elèctrics. Els metròlegs de massa a la base haurien preferit molt més, en lloc de fixar la constant de Planck, fixar la massa d'un àtom o de l'electró o del carboni, haurien preferit molt més fixar una massa, perquè per ells era molt més clara la definició, però com s'havia també de tenir compte d'aquesta metrologia elèctrica que estava una mica separada del sistema internacional i tenien por una miqueta d'aquesta metrologia elèctrica s'emancipés, doncs s'ha decidit al final, compte tenint tot, de fixar la constant de Planck que redefinia el quilogram i permetia als metròlegs elèctrics de fer mesures amb el sistema internacional. Per mesurar la constant de Planck, això, diguéssim, correspondria a la realització, a la materialització, com fem a la pràctica, un cop hem dit la constant de Planck a un cert valor, com fem a la pràctica per obtenir un quilogram. Avui hi ha dos projectes, diguéssim, que han tingut molt d'èxit, però no vol dir que s'hagi de fer ni com l'un ni com l'altre, es podrien fer altres mètodes sempre que respectin les lleis de la física, però avui tenim aquests dos projectes que han estat capaços de fer-ho. Tenim el projecte Avogadro i la balança de Keeble. Keeble és la persona que l'ha pensat. Fins ara es deia balança de Watt o de potència, però com el senyor Keeble des de que ha mort el 2016, doncs es diu balança de Keeble. El projecte d'Avogadro, després tindrà una transparència dedicada, però diguéssim, la idea és construir una esfera de cristall perquè té una estructura regular als àtoms, de mesurar les seves dimensions i deduir el nombre d'àtoms continguts a l'esfera. Si sabem quan l'esfera quan pesa, perquè això diguéssim s'ha fet abans de la revisió, la podíem pesar, la podíem comparar al prototip internacional, podíem deduir quan pesava un dels àtoms a dintre. I després tenim el projecte de la balança, que aquest l'explicaré en detall. Llavors, els dos projectes, el projecte d'Avogadro i la balança, no mesuren exactament la mateixa cosa. La balança el que fa és compara la constant de Planck, doncs mesura realment la constant de Planck respecte al prototip internacional. El projecte d'Avogadro el que fa és mesura la constant d'Avogadro respecte al prototip internacional. Però la constant d'Avogadro i la constant de Planck, la relació entre les dues es coneix molt bé. Es coneix molt bé perquè és una equació de la física que fa intervenir la constant d'estructura fina, que es coneix molt bé. És a dir, que si coneixem la constant d'Avogadro, podem deduir la constant de Planck, i si coneixem la constant de Planck, la constant d'Avogadro. Llavors, aquests dos projectes que a la base mesuren dues constants diferents, a la pràctica, diguéssim, els dos es poden utilitzar per mesurar la constant de Planck, que és el que hem fet a la pràctica. Els dos els hem utilitzat i ha estat molt interessant de veure com projectes totalment diferents arribaven a trobar valors molt similars per la mateixa constant. Per venir a la balança de Keeble, com funciona? Aquest és el principi general. A la pràctica és una mica més complicat, però el principi general té dues fases, no? Fase estàtica i fase dinàmica. La primera, la fase estàtica. La fase estàtica, aquesta balança, imaginem que tenim una balança tradicional amb dos braços. En un braç posem una massa coneguda. Imaginem el prototip internacional, que sabem que fa un quilogram, o una altra massa que hem comparat al prototip internacional. I doncs hi ha una força exercida, la força de la gravetat, en un cantó de la balança. A l'altre cantó posem una bobina. Aquesta bobina li fem passar un corrent elèctric. La posem en un camp magnètic radial. I amb això la bobina farà una força de Laplace també vertical i les dues forces les podem equilibrar si nosaltres regulem el corrent elèctric. En el moment, diguéssim, en el que obtenim un equilibri, podem dir que la força que dels dos cantos d'un cantó s'equilibra amb la força de l'altre, o sigui que ILB, que seria la força exercida verticalment sobre la bobina si hi ha un corrent elèctric i si hi ha un camp magnètic radial, si el camp no és radial, hi ha de correccions, aquesta és realment la fórmula ideal, a la pràctica és més complicat, però si això, diguéssim, es verifica, tenim la força ILB en un cantó, seria igual a la força MG, que és la força gravitacional de la massa.
Per fer això, doncs, ara es mou una miqueta, ajustem el corrent elèctric fins que, diguéssim, la balança està perfectament equilibrada. Si no ho aconseguim, podem mesurar la diferència de forces i ajudar i afegir un terme. Aquesta seria la fase estàtica. Aquí veiem que apareix la massa i encara no apareix la constant de Planck, però bueno, diguéssim, on comencem a apropar-nos. Després hi ha una fase dinàmica. Donc, la mateixa balança, si per exemple fem la fase estàtica al matí, a la tarda farem la fase dinàmica. Són dues fases que es fan separades, no es fan al mateix temps. Doncs, per exemple, a la tarda, diguéssim, si hem fet el primer experiment al matí, a la tarda fem la fase dinàmica. Què fem? Traiem la massa, no ens cal la massa, traiem el corrent elèctric i agafem la mateixa bobina en el mateix camp magnètic i la desplacem verticalment. S'ha de ser verticalment. Aquest és un dels grans problemes, és que és difícil desplaçar una bobina perfectament vertical, perquè és un objecte macroscòpic, gran, complicat. És una de les dificultats d'aquesta balança, és realment aconseguir un moviment vertical perfecte, o el més perfecte possible. Si fem això, s'indueix una tensió, un voltatge a la bobina, que val B, que és el camp magnètic, L, que és la longitud de la bobina, que en priori és la mateixa que al matí, i la velocitat. La velocitat és molt fàcil de mesurar, és difícil mantenir una velocitat vertical, però mesurar-la és fàcil, perquè es fa per mètodes interferomètrics i això és el que sabem fer millor. I aquí va ser, diguéssim, el geni del senyor Keble, que és el britànic que va pensar en aquesta balança, es va donar compte que el terme LB apareixia a la fase, diguéssim, estàtica i a la fase dinàmica també. I aquest terme L, la longitud de la bobina, i B, el camp magnètic, és el terme més difícil de mesurar, perquè mesurar el camp magnètic és molt complex. Mesurar la longitud de la bobina depèn de la temperatura, depèn de moltes coses, són complexes. Però, com apareixia els dos cantors, els dos tipus d'experiència, el podia eliminar si combinava les equacions, diguéssim, que hem fet al matí i que hem fet a la tarda. I si combinem aquestes equacions, eliminem el terme BL dels dos cantors i tenim una igualtat de potències, una potència mecànica i una potència elèctrica a l'esquerra i a la dreta de l'equació. I aquestes potències tenien l'avantatge de ser potències virtuals. Vol dir que com les experiències s'han fet a dos moments diferents, no hi ha realment un transfer d'energia elèctrica en energia mecànica. Si fos una potència real, hi hauria pèrdues, hi hauria molts altres termes que haurien de participar en aquesta equació i seria molt complicat. Però el fet de que siguin, diguéssim, potències virtuals, que no han passat al mateix temps, doncs és un transfer de potència que no ha tingut lloc realment, fa que aquesta cosa no tingui pèrdues i sigui una equació que sigui fàcil d'utilitzar. Aquesta és l'equació de base, diguéssim, veiem que la massa apareix la gravetat, s'ha de mesurar, és fàcil, la velocitat és fàcil de mesurar i les magnituds elèctriques, U i la tensió i el corrent, es poden mesurar en funció de la constant de Planck utilitzant els efectes quàntics Hall i Josephson. I si posem, diguéssim, els efectes Josephson i Hall a l'interior de U i de I, la càrrega de l'electró desapareix, es cancela i surt la constant de Planck. I doncs trobem una equació, diguéssim, que ens lliga la constant de Planck amb la massa que hem posat a la balança. La massa a priori la coneixem quan estàvem en el sistema vell, perquè podem posar una massa que coneixem respecte al prototip internacional i doncs podem mesurar la constant de Planck. I les altres variables a mesurar són fàcils, diguéssim. Mesurar la gravetat és fàcil, la velocitat és fàcil i les freqüències a baix també són fàcils. O sigui que aquesta experiència permet de, si coneixem la massa, mesurar la constant de Planck, o ara, avui, com coneixem el valor de la constant de Planck, podem mesurar la massa utilitzant la mateixa fórmula, la mateixa equació, la mateixa experiència. Doncs això, diguéssim, és el principi ideal de la balança. Després, a la pràctica, és complicat de fer, però el principi, diguéssim, a la base és fàcil. I quantes balances tenim al món? Doncs aquestes serien realitzacions primàries en general que tenim al món que funcionen més o menys. Doncs tenim, diguéssim, 4 o 5 que funcionen molt bé, als Estats Units, al Canadà, Japó, en Alemanya. I després doncs, hi ha altres països, la Suïssa, la Xina, que estan, diguéssim, s'estan desenvolupant, que no tenen encara una realització primària amb els nivells d'incertesa actuals, la millor doncs, són 12 parts per bilió,
I les altres, doncs, diguéssim, algunes estan a 50, a 200, doncs hi ha un gradient, diguéssim, entre totes les realitzacions primàries que hi ha avui, però hi ha una distribució geogràfica interessant. Aquestes són algunes fotos dels diferents experiments, sí, són experiències complexes, o sigui, necessiten, per arribar a aquests nivells d'incertesa, les millors han necessitat 20 anys. 20 anys i 4 o 5 doctors treballant cada dia. O sigui, que són experiències realment complicades. I l'altre mètode que tenim per tenir accés a la constant de Planck és, diguéssim, la mesura de la constant d'Avogadro, que, com hem vist abans, ens arriba a la constant de Planck, també. I utilitza un mètode completament diferent. La idea és comptar el nombre d'àtoms que estan continguts en un cristall de silici 28. Fins ara, la definició de la constant d'Avogadro parlava de 12 grams de carboni 12. Però és molt fàcil mesurar els quocients de massa entre àtoms de diferents espècies. Si som capaços, diguéssim, de mesurar, de treballar amb el silici 28, no és un problema per després fer la relació amb el carboni 12. No és cap problema. Llavors s'ha escollit de treballar amb el silici perquè és un cristall. Això vol dir que els àtoms estan disposats de forma regular a l'interior de l'esfera, en aquest cas, o del cristall. Llavors, si mesurem el volum de la cel·la unitat i mesurem el volum de l'esfera total amb interferometria, podem deduir quants àtoms hi ha a l'interior sense necessitat de comptar-los realment, sinó aprofitem d'aquesta estructura regular que té el silici. Això és el que s'ha fet per mesurar la constant d'Avogadro. S'ha pesat aquesta esfera respecte al prototip internacional del quilogram per saber quanta massa tenia i podem deduir la massa del silici i el nombre d'Avogadro a partir d'aquesta mesura. És el que s'ha fet. S'ha fet amb una incertesa molt similar a aquella de la constant de Planck, de les balances, i s'han posat junts les dues determinacions. Aquesta és l'evolució de la incertesa de la constant de Planck amb el temps. Doncs els noms de Birch, Dumont, Cohen i Codata són les persones que han ajustat aquests valors, diguéssim. Aquests valors no és el valor d'una experiència concreta, ma és una mitjana, diguéssim, de totes les experiències que estaven disponibles a cadascun d'aquests anys. I com veiem, doncs, la introducció de la balança de Keble ha permès de realment arribar a nivells d'incertesa de 10 a la menys 8, que és el que tenim avui, i també la introducció de l'efecte Josephson en els anys 60, doncs també ha permès que la constant de Planck cada cop la incertesa vagi baixant. I els resultats finals que hem tingut de mesura de la constant de Planck els tenim aquí. Aquestes són les millors experiències, cadascuna és una experiència diferent, que ha mesurat la constant de Planck i que ens ha permès de trobar el valor que avui està fixa. I les barres verdes, la franja verda al mig, doncs correspon a una incertesa de més o menys 2, 10 a la menys 8, i les franges grises de 5, més o menys 5, 10 a la menys 8. I aquests són els valors amb els que el comitè CODATA, si no sé si és conegut, és un comitè internacional que fa, diguéssim, que ajusta tots aquests valors per donar el valor vermell a baix, el que es diu CODATA 17. Aquest, diguéssim, és com una mitjana ponderada de tots els valors que tenim abans, i que aquest és el valor que aquest comitè ha donat, que és el valor que després ha estat fixat, diguéssim. I aquí, com veieu, diguéssim, no és una situació ideal perquè les tres millors mesures no eren perfectament compatibles. I això ha estat un dels problemes que l'any passat, o fa 2 anys, en 2017, doncs es va debatre molt si s'havia de redefinir o no, perquè les tres millors mesures no estaven en un acord, no tenien acord perfecte. S'ha considerat que es pot redefinir de totes maneres, però per la disseminació de la massa tindrem compte d'aquestes diferències, perquè si les coses es deixessin com estan, diguéssim, vol dir que la mesura del NIST, per exemple, dels americans, faria que la massa Amèrica seria diferent que, per exemple, la massa de IAC-17, són els alemanys, seria diferent que la massa que els alemanys distribuirien en Alemanya, perquè hi ha una diferència que és bastant gran. I això, per evitar això, s'ha redefinit de totes maneres, però, diguéssim, tots els països es posaran d'acord per disseminar el mateix valor. Una cosa, diguéssim, una mica excepcional que s'ha fet, però s'ha fet, i és el que diu aquest text, que passaré ràpid per no perdre massa temps. Llavors, el que respecta a la constant de Boltzmann,
les mesures són molt millors, diguéssim, que el que respecta a la constant de Planck. És a dir, que hi ha diferents mètodes per mesurar la constant de Boltzmann. Es mesuren una quantitat física que sigui proporcional a la temperatura que té i poden ser diferents quantitats físiques. És el que dèiem abans, no hi ha una sola manera d'obtenir la constant de Boltzmann. Si respectem les lleis de la física, hi ha moltes maneres de fer-ho. Doncs hi ha tres mètodes que, diguéssim, han funcionat millor, però hi ha d'altres possibles. Doncs s'ha mesurat la constant dielèctrica de l'heli o el soroll d'un conductor, el soroll Johnson, o la velocitat del so d'un gas perfecte. Aquesta és aquesta última, la velocitat del so, és aquella que ha donat els millors resultats. Aquí on baix tenim una fotografia dels resonadors quasi esfèrics en els quals aquestes experiències es condueixen. I veiem del gràfic que no tenim el cas que tenim a la constant de Planck, sinó que aquí pràcticament totes les mesures són compatibles. O sigui que aquí no hi ha cap problema. Ells poden disseminar, poden, diguéssim, mesurar la temperatura a partir de qualsevol d'aquestes tècniques. A partir d'avui no s'han de posar d'acord de cap manera perquè hi ha un acord natural que no hi ha en el cas de la massa. O sigui que a baix veieu la valor del codata, que és aquesta valor que serà fixada avui. Doncs per resumir, aquest comitè codata en 2017 ens va ajustar les quatre constants que avui estan fixes. Aquests valors avui no valen, diguéssim, però aquests valien en 2017. I ens van donar les incerteses, que és van fer una mitja ponderada de tots els valors que hi havia disponibles a l'època, i aquí veiem les incerteses que a l'època es podien assolir. Aquestes incerteses avui desapareixen, avui les constants queden completament fixes, sense incertesa, aquests són els valors, són els mateixos valors que hem vist, però sense incertesa, i aquestes incerteses passen a ser atribuïdes a les altres constants que fins avui eren fixes, però que avui no ho són. És a dir, la massa del prototip internacional del quilogram va recuperar la incertesa que fins avui era la incertesa de la constant de Planck. De la mateixa manera, la permeabilitat del buit recupera la incertesa que fins avui era la incertesa de la càrrega fonamental. La temperatura del pont triple recupera la incertesa que fins avui era la incertesa de la constant de Boltzmann i la massa molar del carboni 12 recupera la incertesa que fins avui era la incertesa de la constant d'Avogadro. És a dir, que aquestes incerteses passen d'un cantó a l'altre, no es perden d'alguna manera. Podem decidir què és el que fixem, però només podem fixar una quantitat per cada unitat. Llavors, si fixem una, la que deixem lliure recupera la incertesa d'aquesta que fins ara, diguéssim, estava lliure i que avui està fixa. Doncs això és una mica... I veieu aquí que el valor d'aquestes quantitats que fins avui eren fixes i que avui són lliures, respecte als valors que tenien ahir, continuen sent 1. És a dir, 1 amb una incertesa, però 1. Vol dir que hi ha una continuïtat entre el sistema internacional revisat i el precedent, no? L'actual no, i el precedent. És a dir, que estem segurs que la talla de les nostres unitats és la mateixa ahir que avui, perquè justament aquests valors que ahir estaven fixos i que avui no, estan lliures, continuen valent la mateixa cosa que valien ahir, amb una incertesa associada, però tenen el mateix valor. I això és molt important per garantir que el sistema internacional té una continuïtat en el temps. Avui també es publica a les pàgines del BIPM, si teniu el temps d'anar a veure, la novena edició oficial de la brochure du ESSI, que és una publicació en la qual s'explica el sistema internacional d'unitats, el canvi. O sigui, tot això que he explicat està molt detallat en aquesta publicació, està en anglès i en francès per ara, i tot es pot trobar, i és avui que aquest document, diguéssim, és oficial. I després volia simplement venir una mica al que he dit i posar una mica d'èmfasi en que a partir d'ara les unitats de base no es defineixen directament. És a dir, la definició del sistema internacional fins ara era el quilogram, és el metre, és el segon, és definíem les unitats de base. Ara la perspectiva és definir les constants. És a dir, a la pres de dir el quilogram és la massa de, diem, la constant de Planck té aquest valor. En lloc de dir el metre és la distància que la llum... No, diem la velocitat de la llum té aquest valor. I així ho fem amb totes les constants. O sigui, no es defineixen directament les unitats,
es poden deduir les unitats, es defineixen les constants, és un canvi de paradigma, diguéssim. Donem importància a les constants. Això fa que d'aquestes constants, d'aquestes definicions, d'aquestes constants, es poden deduir les unitats de base i també les unitats derivades. És a dir, la diferenciació entre unitats de base i unitats derivades no és natural en aquest sistema. La continuarem fent per tradició, aquelles unitats que sempre han estat de base seran de base i aquestes que estan derivades es continuaran dient derivades. Però és una qüestió de tradició. Però si mirem la definició estricta que tenim ara en el sistema internacional, no hi ha unes unitats de base, diguéssim, naturals. Les unitats de base naturals serien les unitats de les constants, però no són aquestes les que són de base. Les de base són, diguéssim, les que tradicionalment han estat de base. Això encara és un canvi de paradigma. Llavors, continuem definint les unitats, però estan al final, diguéssim, en un annex, en un apèndix, molt, molt lluny, es defineixen les unitats, però s'ha fet expressament de no definir-les directament, sinó com una conseqüència de la definició fonamental que són les constants. I doncs amb això acabo la meva xerrada. M'agradaria recordar que aquesta aventura, diguéssim, ha implicat molts savis fa molt de temps. Molts d'aquests savis, alguns per exemple són aquests que han participat a la Revolució Francesa a establir el sistema mètric. Doncs tenim gent com Laplace, Monge, Lagrange, Lavoisier, Condorcet, són ells els primers que van dir a tous les temps, à tous les peuples, que volien aconseguir un sistema de mesura que fos realment per tots els pobles i per tots els temps. Més recentment, doncs hem tingut altres científics, molts d'ells coronats amb el Premi Nobel, que han començat a posar en evidència la importància d'aquestes constants fonamentals. Essencialment, tots ells han treballat en explicar-nos que existien, en descobrir-les, i la importància de les teories físiques que hi havia darrere aquestes constants fonamentals, i ha estat un pas, diguéssim, necessari per arribar on som avui. I finalment, un altre grup de científics més moderns, més recents, que alguns estan encara vius, que ens han ensenyat com mesurar aquestes constants. Perquè una cosa és ser capaços de donar-se compte de la importància de les constants i després hem trobat mètodes per poder-les mesurar. Doncs aquí tenim John Hall, Klaus von Klitzing, que sí, és el que ha trobat la constant de von Klitzing, Brian Josephson, Brian Keeble, que és el que ha trobat al principi de la balança, i altres persones que no podem citar perquè són tants. No? I doncs avui és una mica una culminació d'un somni que comença de la Revolució Francesa amb el sistema mètric i que pretenem haver assolit més o menys amb aquesta nova revisió del sistema internacional que podem dir que és una mica per tots els temps i per tots els pobles. Gràcies. Bé, obrim un petit torn de preguntes. Va, comencem ràpid. Sí, gràcies. Jo tinc diferents preguntes. Eh? És a dir, moltes, però faré un parell, essencialment. Va, un és conscient de que al definir aquestes constants i dir aquest és el valor, punt, la incertesa l'estem posant en la unitat. I ara provoco. És a dir, en edats anteriors doncs hi havia el nas del faraó, el nas de la Moràvia, el nas del no sé quantos. No hem tornat a això. És a dir, si jo fos a l'Amancio Ortega, és a dir, igual m'agradaria tindre la definició del metro d'en Joan Parellada. És a dir, podria pagar-me un laboratori que fes això i estar allà al mig. Com es fa la intercomparació entre totes aquestes unitats? Sí, és a dir, és veritat que, diguéssim, cadascú a casa, a priori, es podria construir una balança o es podria construir un aparell que respecti aquestes equacions de la física i tenir accés a l'unitat, per exemple, com dius, el quilogram, però després, per poder realment tenir validesa, has de participar en comparacions internacionals. Nosaltres, això és un altre dels rols importants que té el BIPM, és que tots els països s'han de comparar entre ells en continuació.
És a dir, I serà tan democràtic com que qualsevol que tingui la capacitat, és a dir, podrà anar allà a fer-ho, o és a dir, avui no. Avui en dia són els Instituts Nacionals de Meteorologia, o sigui que cada país té un Institut Nacional de Meteorologia designat i són aquests països, que aquests instituts que realitzen les unitats, que les materialitzen, que tenen un quilogram, que tenen un metre, a partir de les definicions. I s'han de comparar tots, és a dir, han de venir al BIPM i dir-me, això és un quilogram per mi. I ve el japonès, ve l'alemany, venen tots i nosaltres diem, és el mateix quilogram per tots, sí, o tu tens un problema, clarament tens un problema, no ets com els altres, i si no ets com els altres no pots disseminar l'unitat, no la pots, diguéssim, donar a terceres persones. O sigui que tot això pot funcionar únicament amb un sistema de comparacions permanents sobre les unitats de base, que això és. O sigui que si una persona el fes de forma independent, s'hauria de comparar al seu Institut Nacional de Meteorologia. Aquí s'hauria d'anar a Madrid i veure si aquesta realització és compatible amb aquella que té Madrid. I Madrid va al BIPM a França i mira si la seva realització és compatible amb l'alemanya, l'americana, la japonesa. O sigui, això ho fem per permetre el comerç. I després hi ha una pàgina web en la que tots aquests resultats estan publicats i quan hi ha el comerç, diguéssim, els països miren bé que l'altre país amb el que van comerçar té, diguéssim, ha fet aquesta comparació i ha sortit indemne, diguéssim, no? O sigui que això sense aquest sistema de comparacions constants no podria funcionar. Si estem amb les quatre constants xules, que són 9, 10 xifres, una cosa així, evidentment la incertesa amb l'unitat és molt petita. Però quan anem a la candela, que només són quatre xifres, és a dir, la incertesa en l'unitat és de l'ordre de l'1 per 1.000. Però això depèn de la tècnica de realització, no és la definició que imposa. La definició dona una constant amb un valor exacte, amb un valor perfecte. Després depèn de la teva experiència, de com siguis capaç. Clar, però jo puc tindre dos senyors, és a dir, que facin, és a dir, entre un valor i l'altre, és a dir, tots dos lliguin el mateix número, sí, perquè només són quatre xifres, i la diferència entre una i l'altra, sí, serà de l'ordre de l'1 per 1.000, com a mínim. Sí. Pot ser-ho? En l'altre cas, no, és a dir, diguem-ne, perquè si tens que donar totes les xifres, i ja estem parlant de 8-9 xifres. És a dir, la candela, d'acord que és subjectiva, la candela, tot el que vulguis, és una unitat estranya, i a més és que ens dediquem a altres coses, sinó a l'òptica, Però jo li trobo que té aquest problema, no? És a dir, li falten dígits. Però això depèn, diguéssim, de les experiències, no depèn de la definició. Ja, ja. La definició, diguéssim, té quatre xifres, però el reste són zeros. És a dir, pots imaginar que té una infinitat de xifres a la base. Aquesta era la meva segona pregunta. El problema, exacte, el que no es veu són els zeros. El problema és després les experiències, que siguin capaços de realment mesurar amb una incertesa més petita, però no depèn de la definició. La definició et deixa la llibertat total. Això és veritat per totes les definicions. Però és veritat que hi ha certes, diguéssim, àrees en les que, per exemple, la freqüència, som capaços de mesurar amb un nivell d'incertesa molt, molt més bo que, per exemple, les unitats de radioactivitat o la candela o més, diguéssim. Això és veritat, però això no depèn de la definició, depèn de la materialització, diguéssim. Vale. L'altra pregunta, i acabo, té que veure amb això que acabes de dir, és a dir, que aquestes unitats que es definim, que estan definides, ara són autèntics números reals. A darrere ve tots els zeros que facin falta. Sí. Llavors, és a dir, tothom hem estat explicant, és a dir, quan escriviu una xifra, talleu, és a dir, on hi ha els números que coneixeu, els altres no els poseu perquè no s'ignoren. Tindria que inventar-se un sistema perquè quedés explícitament, és a dir, que no, que aquí a continuació venen tots els zeros. És a dir, el pi ja sabem. És a dir, hi ha una raó, que és el zero període. Però, esclar, això és una cosa que els matemàtics els emprenya moltíssim. És a dir, i no ho sé, és a dir, diguem-ne, o bé gravar amb foc, és a dir, a la gent, és a dir, mira, tot el que us estem explicant a l'hora d'escriure un resultat, no escriviu les 14 xifres que dona la calculadora perquè no la sabeu, és a dir, diguem-ne, aquí és al revés, és a dir, bueno, escriviu el que escriviu i sapigueu que tot el que ve a continuació són zeros. Sí, això jo crec que és diferent per una cosa que mesurem, quan mesurem una cosa hem de
posar les xifres de la incertesa que tenim. No podem posar més. Però en aquest cas no són mesures. Ara, aquestes constants estan fixes. Són les nostres referències. I podem diguéssim, escollir el valor que vulguem. L'única cosa que fa és em canvia la talla de l'unitat. No? Em canvia quan és un quilogram. Si poso una xifra o poso una altra, la quantitat de pomes que em caben en un quilogram és una o és una altra. Però a la base les puc escollir de forma arbitrària. Les referències les puc escollir com jo vull. Després, les mesures respecte a les referències. Aquí no. Aquí s'ha de fer, diguéssim, amb les regles de l'art i donar únicament les xifres de les que jo estigui segur amb una incertesa i no anar més allà. Però el que és la referència pura, la puc escollir com jo vulgui. L'única cosa que canvio quan prenc un valor diferent és quantes pomes em caben en un quilogram. Però això, al límit, podem escollir-ho com volem, no? O sigui, és la diferència de les constants respecte a mesures qualsevol en un laboratori que llavors sí que s'ha de tenir. Gràcies. Gràcies per la xerrada, que m'ha semblat molt interessant. Bueno, jo volia comentar que des d'aquest punt de vista de que totes les unitats ara les definim en funció de constants que venen de la física moderna. És com que d'alguna manera no té cap sentit la física sense la física moderna, perquè no podríem ni pesar, ni mesurar longituds, ni res. O sigui, podem, però amb uns errors. O sigui que, si volem ser precisos, tot està fonamentat en la física moderna. Jo no sé com ho veieu vosaltres des del Això Buró. Està... Sí, i sí. I si trobeu que ensenyar física, sigui com sigui, el nivell que sigui, també hauria de participar la física del segle XX, doncs. Això ha estat un gran debat, eh? O sigui, aquestes dues posicions, de si el sistema internacional s'havia de fer, diguéssim, per tothom i escollir, diguéssim, unitats definides de manera molt, molt més senzilla. I aquí ha estat, per exemple, els metròlegs de massa no volien la constant de Planck, volien la massa d'un àtom o la massa d'un electró o la massa d'una partícula fàcil, perquè justament pensaven, deien, el sistema internacional s'adreça a tothom i tothom ha de poder conèixer, ha de poder entendre el que vol dir. Però hi havia una altra part, que normalment són els físics teòrics, que estimaven que no, que el sistema internacional no ha de ser fàcilment comprensible per tots, que no és l'objectiu, però que ha de ser estable en el temps perquè justament la gent pugui beneficiar-se de les conseqüències, diguéssim, però que no han de necessàriament entendre tot el que hi ha a dins, sinó que no, els teòrics han d'escollir les millors constants perquè la gent beneficiï de les conseqüències del sistema internacional, no de la definició ella mateixa. Això ha estat un debat. I al final els físics teòrics han guanyat, diguéssim, i doncs s'han escollit les constants que sabien millor mesurar i que estaven en més àrees de la física, perquè així permetem a tots els físics de poder accedir a l'unitat des de diferents àrees. Però ha estat un debat, o sigui que això igual estic d'acord que no és clar. Sí. Alguna altra pregunta? Bueno, jo potser, més que una pregunta... Si ens podries dir, has dit la importància aquesta de comparar entre instituts i entre països, és a dir, tot això a la pràctica, per què hi ha 60 o 100 països que ja estan implicats? És a dir, això pel comerç, quina importància té que sapiguem quant pesa un quilo o quant mesura un metre? Va, és fonamental, diguéssim. Em sembla que és el 98% del PIB mundial, diguéssim, els països que produeixen aquest 98% que estan a l'interior de la Convenció del Metre. O sigui que els països, quan comencen a desenvolupar-se una mica, necessiten entrar, perquè justament per fer comerç entre ells es miren en aquestes bases de dades que tenim nosaltres, per poder començar han de tenir, diguéssim, una compatibilitat de totes les mesures. O sigui que és una cosa que realment a la pràctica aquestes pàgines estan consultades moltíssimes voltes, moltíssimes vegades. És absolutament necessari per poder mantenir un comerç. Si vols construir... Jo he sentit, per exemple... doctorat i això del NIST, jo crec que tots n'hem sentit a parlar, però que hi hagi un institut a Espanya, no sabia ni si existia o no, ni què fan ni què deixen de fer. O sigui, això un institut a Espanya? Sí, de meteorologia. Meteorologia, el SEM. Ah, sí. El SEM és a Madrid, doncs tenen un institut de meteorologia, tots els països tenen un institut de meteorologia, els desenvolupats. Altres tenen, diguéssim, algun laboratori acreditat, a vegades només un institut nacional gran, però tots tenen alguna cosa, els que firmen la Convenció del Metre, i justament és el que fa la diferència entre els que firmen i els que estan associats.
per firmar has de tenir una miqueta totes les unitats controlades. Per ser associat, a vegades tens una unitat, dues unitats, que controles, el reste no, però participes una mica a les converses per veure una mica com funciona. Però sí, tots els països, pràcticament, tots els països desenvolupats participen en aquestes comparacions que es fan quotidianament de totes les unitats, de base i derivades. És un sistema, diguéssim, és rutina. Sí. A veure, potser hi ha algú que se m'escapa, que en realitat no és un problema. O sigui, nosaltres hem separat la definició de la realització, les definicions són les constants que els donem un valor absolut fixe i exacte, i les realitzacions són les equacions on hi entren aquestes altres quantitats. Llavors, a mi, les equacions en un principi no canvien amb el temps. D'acord? Llavors, si aquestes constants pot ser que varien amb el temps, com detectaré que varien amb el temps si jo les considero fixes i amb aquests valors i les altres quantitats, diguéssim, les unitats derivades, o que fins ara dèiem que eren les unitats, estan relacionades amb unes equacions que no canvien, jo no detectaré aquest canvi de les constants fonamentals. Com ho arreglem, això? Típicament aquesta pregunta es respon dient que quan una constant varia no detectes que la constant varia ella mateixa, no pots, però fins i tot ara el que es fa són els quocients de constants. És a dir, hi ha paràmetres adimensionals que no tenen dimensions, típicament és la constant d'estructura fina, per exemple, que a la fórmula d'aquesta constant d'estructura fina, que és la que s'utilitza més per veure si hi ha variació de constants, tens quocient de constants. Però ja és estrany, perquè llavors tens altres quocients, no sé, per exemple, la fracció entre la massa de l'electró i la massa del protó. Aquesta, podem canviar la definició del quilogram com volem, però el quocient entre la massa de l'electró i la massa del protó és independent de la unitat. I doncs amb aquests quocients, típicament la constant d'estructura fina és la que es mesura més, perquè és 1 sobre 137, o sigui, és un número que no depèn de les unitats, i amb això els científics intenten veure si hi ha variació o no de constants. Sí, jo voldria preguntar en el sentit de si s'han fet algunes tabulacions d'incerteses o de propagació d'incerteses en unitats derivades, per exemple, en el cas de les radiològiques, que és una de les que nosaltres fem servir. Se sap alguna cosa sobre això, sobre valoracions d'incerteses traduïdes a partir d'aquestes definicions de les constants que són perennes al llarg del temps i que en principi no varien, per exemple, en unitats derivades, per exemple, a l'hora de definir la dosi absorbida del greix, com unitats d'aquest tipus, si s'han vist d'alguna manera valorats o tabulats aquestes incerteses traduïdes en aquestes noves, en les unitats derivades. No, igual no tinc la pregunta. Per mi les incerteses són les mesures que tenen una incertesa. Sí. L'unitat ella mateixa no té una incertesa. No, jo no diria el quilogram té una incertesa al quilogram. No. Depèn la mesura que fem de la massa d'un cert objecte, diguéssim. Això té una incertesa, no? Però les unitats derivades depèn de la mesura que som capaços de fer. En el cas, per exemple, de l'ampere, no sé si contesto la pregunta, però diguéssim, l'unitat és l'ampere, però el que realment es mesura en els laboratoris és el volt, o sigui, la tensió i la resistència. O sigui, el que sabem mesurar millor no és l'unitat de base, sinó són les unitats derivades. O sigui que avui, per mesurar bé l'ampere, en realitat el que fan és mesurar una resistència, mesurar una tensió. Aquestes tenen incerteses molt més petites i després van a l'ampere. O sigui que l'unitat de base avui es mesura menys bé que l'unitat derivada. I un altre exemple podria ser la velocitat de la llum. La velocitat de la llum són metres per segon, és una unitat derivada, però diguéssim, és una unitat propera a la velocitat de la llum, o sigui que es mesura molt bé. Això és una unitat derivada que es mesura molt bé, perquè tenim directament la constant que és una velocitat. O sigui, mesurar una velocitat respecte a la velocitat de la llum és una unitat derivada, però la incertesa pot ser més feble que igual si mesures una distància, perquè has de fer participar la velocitat de la llum i també el segon. O sigui que pots afegir una incertesa suplementària. O sigui que realment les unitats que es mesuren millor són aquelles de les constants que mesurem, diguéssim, no? Doncs com mesurem la constant de Josephson, doncs les unitats de la constant de Josephson són les que millor mesurem, que no són necessàriament les unitats de base.
diguéssim, perquè hem escollit unitats diferents per les constants que les unitats de base. O sigui que certes, algunes unitats derivades es troben amb un benefici, diguéssim, que no ve de... que no és l'unitat de base d'ella mateixa, igual. No sé si és això que... De fet, això que ha dit el company Parellada dels infinits zeros, el període zero, una mica també existia abans, però dissimulat, eh? Sí. Perquè dèiem, per exemple, unitat de longitud, un metro, era 1 amb infinits zeros. Sí, eh? Sí. Vull dir... Però... Però això és l'únic que ha canviat, de fet. Perquè... O la massa del quilogram del cilindre, dèiem que era un quilogram, 1,000. Sí, perquè, per exemple, van haver-hi excepcions. Per exemple, la unitat de massa atòmica era l'àtom d'hidrogen, però quan es van prendre com a referència altres àtoms per augmentar la precisió, ja no era exactament 1 la massa de l'àtom d'hidrogen, sinó 1,008 o una cosa així. No? Mm. Llavors, què va passar? Que la unitat aquesta... era una mica desconeguda, tenia un error, eh? Sí, sí. Val? I, bueno, anava a dir una altra cosa que no me'n recordo massa bé. Però vull dir que, de fet, no és una cosa tan sí, nova. Sí, no, és veritat. Simplement és el resultat d'una definició. Exacte. Ja quan fixem nosaltres, podem escollir el valor que volem, amb els zeros que volem. Quan mesurem, no. Alguna altra pregunta? No? Bé, doncs ja sé que te'n faré una. En el fons, quan anem al laboratori, els que hi van, jo no hi vaig gaire, al laboratori, doncs utilitzen aparells de mesura i aquests aparells de mesura, evidentment, tenen una incertesa, una precisió molt limitada. Però, en el fons, si estem redefinint les unitats, hauríem de canviar tots els aparells dels laboratoris. Perquè, és clar, sí que és veritat que la incertesa que tenim entra dins l'error de l'aparell, però ens serveix d'alguna cosa haver canviat les unitats si tenim uns errors superiors? És a dir, la unitat ens dona la possibilitat de fer una mesura amb una incertesa més petita. No vol dir que sempre necessitem, si anem a la boqueria per passar els tomàquets, no necessitem una mesura 10 a la menys 8. És a dir, no necessitem tenir balances que estiguin amb aquest nivell de precisió, però si estem en un laboratori, no sé, que tenim una droga particular que necessitem amb una quantitat de massa molt específica i necessitem 10 a la menys 8, podem fer-ho. És a dir, aquesta definició obre les portes a tenir una millor precisió, però no vol dir que sempre hàgim de tenir instruments que siguin, depèn de l'aplicació del que necessitem. Si no ho necessitem, no cal, diguéssim. Però podem, és això. Bueno, jo veia molta dificultat, per exemple, quan has parlat de l'esfera de silici, el primer que has de fer és l'esfera. I aleshores, quina precisió tens en el volum d'aquella esfera? Veig una dificultat addicional amb com construir la mesura exacta de les coses. Sí. Després està el concepte de traçabilitat, és a dir, que aquesta esfera es fa en un laboratori, diguéssim, al laboratori del país, però després els diferents cilindres, perquè hi ha encara molts cilindres de platina o de CIE que s'utilitzen, es poden calibrar respecte a aquesta esfera. És a dir, hi ha una cadena de traçabilitat. No? No has de tenir únicament esferes per tot arreu, pots tenir una esfera de referència i després una sèrie de masses de patrons que utilitzes, de prototips que utilitzes i que compares amb aquesta esfera i utilitzes aquests patrons un cop a l'any o un cop cada dos anys de nou els compares amb l'esfera, diguéssim. No? Però no s'ha de tenir una esfera necessàriament a cada laboratori. Si som traçables a una esfera, diguéssim. Doncs normalment els països en tenen una, els que tenen, i els que no, doncs van a un altre país que en tingui, diguéssim, no? Molt bé, doncs, ho donava per tancat. Última pregunta. Respecte a la pregunta que s'ha fet abans de si ara definim les constants com a fixes, com podem saber si varien en la natura, simplement és conservant les unitats antigues, i veiem si els desajustaments que es produeixen és per millora de la precisió o és que han variat.
Això es podria detectar. Seria difícil de saber quin dels dos està variant, perquè el nostre prototip, el nostre cilindre, probablement varia en el temps. No? O sigui que ara el mesurarem respecte a la constant de Planck i probablement veurem que el cilindre es mou, diguéssim. I llavors què vol dir que la constant de Planck es mou? Probablement no, probablement és el nostre cilindre, el prototip internacional, que és, diguéssim, sí. No és perfecte. O sigui... Sí, es podria detectar. Molt bé. Donem doncs de nou les gràcies a l'Estefania de Mirandés. Ha sigut una xarra molt interessant que ens ha canviat el nostre panorama, de que definíem, anàvem a classe i definíem el que era cada unitat, i ara hem de partir d'un altre punt que serà difícil de que anem assimilant a poc a poc. Moltes gràcies. Gràcies. Per la Societat Catalana de Físiques és un plaer, és dir, participar en aquest acte, és dir, participar en una cooperació amb una empresa, que és una cosa que no fem gaire sovint i que ens agradaria poder-ho fer més, és dir, per portar, és dir, la física, és dir, a l'abast de tothom. Simplement voldria agrair a Shinya Hamamatsu, és dir, el seu interès, és dir, en aquest acte, és dir, en aquests kits. Kits, és dir, que dona la casualitat, és dir, que és la segona vegada que el reparteix la societat. La primera vegada va ser fa uns quants anys que se'n van tindre l'oportunitat de comprar-ne uns quants i els vam regalar o mig vendre, em sembla. Mig vendre, no? És dir, a centres, és dir, educatius que tenien un cert interès en tenir-lo. Aquesta vegada Hamamatsu ha finançat la compra de 20 kits, és dir, en aquest moment, és dir, ja no els ni mig venem, sinó que els regalem, és dir, aquests llistats de centres, és dir, que d'alguna manera hem triat conjuntament entre ells i nosaltres. Suposo que hi ha molts altres centres que s'ho mereixen, però el que també estic absolutament convençut és que ningú discutirà que els que estan aquí també s'ho mereixen, és dir, i tant, no? És dir, ens agradaria arribar més i és simplement una idea que dono, és dir, per si casualitat, és dir, n'és més. És dir, simplement és això, és dir, que estem molt contents, que ens agradaria que aquest exemple, és dir, tirés endavant amb altres coses de la física, poder col·laborar amb empreses sempre és una de les nostres vocacions, per dir d'alguna manera, és dir, i simplement ara en Jordi us farà, no sé, anava a dir 5 o 10 o 15 o 20 cèntims. Bueno, doncs bona tarda a tothom, el meu nom és Jordi Sobrino, treballo per Hamamatsu Photonics, us faré una petita introducció de l'empresa i també us explicaré una mica les aplicacions que té la fotònica actualment. Ai, gràcies. D'acord? Llavors, començo, per qui no conegueu l'empresa, Hamamatsu Photonics és una empresa japonesa que agafa el nom de la ciutat de Hamamatsu, que està entre Tòquio i Osaka. El Japó és coneguda com la ciutat de la música perquè Yamaha fa els pianos, però no només Yamaha fa els pianos, també està Kawai i Roland. Però és una ciutat molt industrial, també és la cuna del motor, perquè Honda, Suzuki i Yamaha són d'allà. Així que nosaltres som els petits i els raros, perquè ens dediquem a una cosa una mica particular, que és la fotònica. Perquè sapigueu una miqueta, l'empresa té 5.000 treballadors, o vora 5.000, i factura vora 1.200 milions de dòlars i destina un 9% en I+D, que són prop d'uns 100 milions de dòlars l'any. Llavors, els orígens de l'empresa. El 1926, un professor de la Universitat de Hamamatsu reprodueix el primer kanji en un tub de rajos catòdics de televisió i 30 anys després, un exalumne, o podríem dir deixeble, en aquest cas, d'aquest professor, crea l'empresa que es diu Hamamatsu TV. En un principi el que feia eren tubs de rajos catòdics de televisió, però ja des d'un primer moment es comença a anar cap a la banda de fer sensors de llum, ¿vale? Perquè si un tub de rajos catòdics inverteixes la polaritat i en lloc d'una pantalla de fòsfor i plom poses un material fotosensible, doncs tens un detector de llum. El 1983 l'empresa canvia el logo ja del primer, que és aquest que teniu aquí dalt a l'esquerra, de Hamamatsu TV, a Hamamatsu Photonics, i el 1987... Es genera un primer ITA, que és s'entreguen 14.000 tubs fotomultiplicadors per l'experiment del camió Kande, que permet la detecció més tard del neutrino. La foto que tenim aquí a la dreta és el tracker que hi ha al CERN, on també hem col·laborat amb la detecció del bosó de Higgs.
El 2009 agafa la presidència el fill del fundador, és una empresa familiar encara, que ha crescut orgànicament bé, continua desenvolupant tecnologies fotòniques. Aquest és l'experiment del super camió Kande, que el 1987 aconsegueix detectar per primera vegada l'explosió d'una supernova que està a 160.000 anys llum. Llavors, què és la fotònica? Segurament no cal que us ho expliqui, però és de la disciplina, no?, que estudia o que treballa amb la llum, amb el fotó, i el fotó és radiació electromagnètica. L'empresa treballa un rang de l'espectre molt ampli, des de rajos gamma fins a l'infraroig, i bé, ja sabeu que la llum pot servir per, des de generar energia, aplicar-la de manera molt, molt eficient, amb làsers com per soldadura, ens permet diagnosticar malalties o bé aplicar tractaments a superfícies. Llavors, en quines aplicacions estem treballant actualment des de Hamamatsu Photonics? Per començar, els escàners PET, suposo que tothom sabeu el que és, però que ningú en faci un mai, però és un arc, un anell de detectors, d'acord? Llavors al pacient li introdueixen una substància radioactiva que s'adhereix al tumor i llavors, no sóc especialista, però em sembla que un electró es desprèn i fa una reacció amb un positró i això emet dos rajos gamma que van en direccions oposades. Llavors els detectors a l'anell els detecten i mitjançant un algoritme pots reconstruir la imatge mèdica sense haver de fer obrir al pacient i fer una biòpsia. Aquí, per exemple, a Sant Joan de Déu estan investigant amb teràpies a mida, diguéssim, amb càncers de difícil tractament. El que fan és reprodueixen la genètica del càncer, la introdueixen a ratolins i fan un experiment, un escombrat de fàrmacs a veure quin és el més eficient per aplicar després al pacient. Gràcies a la fotònica també podem menjar pollastre tranquils perquè no ens trobarem un os. Per exemple, amb rajos X es pot detectar en quins trossos de pollastre, no sé si veieu el cursor, no. Bueno, aquestes dues taques són trossos d'os i bàsicament a qualsevol aplicació d'inspecció de menjar que sigui en llauna se li fa un escaneig de rajos X. He anat de més energètic, des de rajos gamma, rajos X, els fotons d'ultravioleta, serveixen per curar superfícies, per curar tintes en aquest cas. Amb l'impressió digital el que es fa és agafar conglomerat i pots imprimir-te el patró de fusta que tu més t'agradi, inclús si ets més d'empedrat, doncs també fas el disseny que tu vulguis. Ara també s'està posant molt de moda el tema de l'impressió 3D, però no només amb materials sòlids, sinó que també s'està investigant amb impressores 3D de teixit, per regeneració de teixits, amb aplicacions biològiques. Llavors aquí el que es fa és, primer s'imprimeix un, només és el nom en anglès, scaffold, és com un embolcall, i a dins d'aquest embolcall es dipositen cèl·lules mare, que després es cultiven i s'espera que creixin i es funcionalitzen, i no dic que estiguem a prop de imprimir nassos, com es veu aquí a la imatge, però em sembla que ja uns investigadors han aconseguit fer una orella? Sí, també s'ha fet? Mira, doncs van en aquesta direcció. En el visible també hi ha aplicacions d'anàlisi de sang, citòmetres de flux per selecció celular, seqüenciadors d'ADN, quan fan una anàlisi de sang, tot el nivell d'hematroquits, hemoglobina, leucòcits, tot això es fa mitjançant mesurar absorbàncies, que també s'aplica la llum. Anant cap a l'infraroig ens trobem el LIDAR, però això no és un cotxe autònom encara, això és per explicar d'on ve la tecnologia. La missió Apollo 15, em sembla, va deixar un mirall a la superfície lunar, que és aquest d'aquí que veieu a l'esquerra, i mitjançant un pols làser, que en aquest cas és visible, s'envia un pols de llum a la Lluna i es mesura el temps de tornada, el temps de vol, bàsicament, i així podem saber doncs, quina distància està a la Lluna i també sabem que ens sembla que s'allunya uns 4 centímetres l'any. Aplicant aquesta tecnologia al món actual, el que es fa és tot el tema del cotxe autònom, el LIDAR, no sé si coneixeu el laser radar. Aquí sí que s'utilitza llum infraroja, no hi ha miralls, en rebota a nosaltres o als objectes, i el que es fa és crear una imatge, un núvol de punts, i cada un d'aquests punts és un shot del làser que mesurant el temps de vol doncs pot saber la distància de què està. Anant cap a l'infraroig, també hi ha aplicacions de seguretat alimentària per mesurar doncs, la quantitat de proteïna, humitat, greix a la carns, o també el frau. En el tema del cacau, per exemple, hi ha fabricants que el que fan és introdueixen substàncies més barates, com pot ser la farina, i doncs, bé, la farina i el cacau tenen aspectes diferents d'absorbància i pots determinar la concentració i veure si t'estan donant gat per llebre. I per últim,
Avui posem l'aplicació de reciclatge de plàstics, també, avui dia que està bastant... és un problema global, doncs a través d'espectroscopia infraroja pots mesurar o distingir diferents tipus de plàstic, PET, PVC, això és una màquina, aquí veieu una màquina amb inspecció en línia, el que fa és il·lumina, mesura amb una càmera i amb uns bufadors separen els diferents tipus de plàstics. Llavors, una mica el motiu, bueno, totes les aplicacions que us he ensenyat aquí, les treballem des de Hamamatsu Photonics, l'oficina d'Espanya i Portugal. Des del 2008 hem vist que hi ha moltes startups que estan creant a partir de les universitats i, bueno, com us deia, excepte el seqüenciador d'ADN, són aplicacions actuals i que les treballem aquí. Llavors, la fotònica és un mercat que es multiplica, que està creixent, creix a un ritme del 10% i que doncs pensem que té molt de futur i aquest és el motiu pel qual volem fer entrega d'aquests kits per veure si... Bueno, la idea és promocionar la tecnologia perquè Europa necessita enginyers, nosaltres també, enginyers i enginyeres, sobretot, i bueno, volem veure si els vostres alumnes s'engresquen doncs, a dedicar-se a la fotònica. Llavors, aquests som els de l'oficina i ara passarem a l'entrega dels kits molt, molt ràpidament. D'acord? Llavors, a l'Institut de l'Arbós... Ha vingut? Sí? Sí, si vas cridant, sisplau. L'Institut Baix Montseny de Sant Celoni. L'Escola de Sant Gervasi, Cooperativa de Mollet del Vallès. L'Institut Guindàvols de Lleida. El Jaume Balmes, de Barcelona. L'Institut de Celrà. El Col·legi Sant Josep, de Reus. L'Escola FEDAP. A l'Institut Carles Vallbona. Torrent de les Bruixes, de Santa Coloma. Joan Buscà. De Barcelona. Salesians de Sarrià. L'Institut Les Vinyes de Castellbisbal. L'Institut Ausias Marc de Barcelona. Ah. Esteu fusionats, però encara posen els dos noms ben separats, eh? A partir del curs 19-20 ja estan fusionats amb l'Institut de Rades. Vale. Gràcies per la informació. L'Institut Torres i Bages de Barcelona. L'Institut de la Vall d'Hebron, també de Barcelona. I l'últim és l'Escola Pia de Barcelona. Aquesta, no està a la llista, eh?
hauria d'estar. Aquí, Bernat Ferrer, sí que hi és. Ah, doncs vale, m'he equivocat. Bernat Ferrer, sí que Bernat Ferrer. Hi és. No l'he saltat, no l'he saltat, perdó, no l'he saltat. És que un no, no hi veu gaire bé. Bueno. Bé, doncs pràcticament amb això hem acabat. Sí. Jo vull... M'estava comentant si des d'aquest kit, vale, si vosaltres espereu algun tipus de feedback que nosaltres fem, per exemple, que ara estem a final de curs, vull dir, ara en aquest sentit suposo que el mirarem allà al departament i farem 5 cèntims i potser preparem coses pel curs vinent, perquè ara és justet, no? Llavors la pregunta és, a part dels dubtes que puguin sortir, si vosaltres espereu aquest, un feedback en el sentit de mira, això ens ha servit per fer això o podem aportar, per exemple, doncs, a millor doncs, alguna activitat que pugui sortir, no sé, vull dir... No, jo crec que qualsevol feedback sempre és benvingut i positiu. Aquest kit no és, és una iniciativa europea, no l'ha preparat l'empresa per si, sinó que és un projecte europeu que ve de... una associació de centres, no? Sí, és una associació, una mena d'espin-off a partir d'un projecte europeu. En qualsevol cas, si teniu qualsevol feedback, el farem arribar als que sí, fan aquest projecte. La idea és que sí, efectivament, l'agrairem, i no simplement ens el quedarem, sinó que l'intentarem transmetre endavant, i la versió 3, pues, és dir, pot sí. Sortir, és dir, gràcies a la vostra col·laboració. Sí, aquesta és la segona versió, vam fer una altra fa 2 o 3 anys. Mm. No sé què ha canviat, perquè tampoc l'he vist. I després... Hi ha lents, hi ha un làser petit, elements per fer difracció, sobretot, unes xarxes que estaven molt bé, molt treballat aquí, suposo que aquí igual. Es poden fer forces coses, ja. A internet està explicat, a la web d'aquesta gent està la cosa ben explicada, de forces explicacions. Si qualsevol problema us fiqueu en contacte amb nosaltres.